per respondre té la paraula l'honorable conseller d'Interior. Només un petit matís, l'euro per recepta ja no el cobrem perquè el seu govern ens ho ha impedit, per ser precís en les dades. Miri, a mi ni en el govern no ens trobarà fent brega política d'una qüestió molt sensible com és la de la immigració. No ens hi trobarà, sabem que segurament doncs, fins i tot dona rèdits polítics, però li he dit en la primera part de la meva intervenció que al darrere hi ha persones i per tant no ens hi trobaran aquí. I l'opció que ha fet el govern, l'actual govern i els que l'han precedit, des de l'any 1980 i sobretot des de que el fenomen de la immigració doncs, pren cos i tensiona certament els nostres serveis socials, assistencials, educatius, és una opció de posar per endavant la persona. I hi ha hagut un desencontre, certament, en relació a la targeta sanitària i el convido a sentir amb atenció una interpel·lació que crec que al llarg d'aquest ple se substanciarà en l'àmbit de sanitat i li donaran més compte. Però en qualsevol cas, l'aposta que s'ha vingut fent sempre i que reitera aquest govern és per atendre aquestes persones pel simple fet, que no és precisament simple, de ser persones, i sobretot també des d'una perspectiva de salut pública, no ho perdéssim de vista. No ho perdéssim de vista, de què ens serviria tenir doncs, una població desatesa en un àmbit doncs, de salut pública que seria complexa. Per aquestes raons i per d'altres que ben segur li expressarà amb molt més coneixement el conseller de Sanitat, hem fet aquesta aposta. El que no ens trobarà, insisteixo, és fent d'un fenomen que tensiona i que ens ha complicat certament molts aspectes de la convivència fent populisme i fent demagògia respecte a aquesta qüestió, perquè ens sembla molt substancial. I sí que ens trobarà reclamant aquelles competències, col·laborant amb les institucions que ara les tenen i col·laborant amb les administracions locals, que moltes vegades són les primeres que hi posen la cara i que gestionen des d'una bona gestió dels seus padrons molts d'aquests serveis en concertació amb el govern de la Generalitat. Per tant, sempre que vulgui anar per aquest camí ens hi trobarà. No en el camí.